Som de l'Escola CEI Sant Pedro de València i en aquesta escola duguem a terme un projecte que s'anomena Som Coedu Escola, en el que treballem molts aspectes relacionats amb aquesta temàtica. Nosaltres el que pretenem és, des d'una visió coeducativa, treballar la igualtat, la no discriminació ni de gènere ni pressupost de cap tipus, i pretenem ajudar al nostre alumnat a que se senta lliure d'expressar-se i ser com és. Fem al llarg del curs moltes activitats de centre i d'aula, treballant, per exemple, el Dia de la Dona, els xiquets majors llegint als xicotets biografies de dones rellevants. Per el 25N també vam treballar el Dia de la Violència contra les Dones amb la cançó de la Fúmiga, Som Espremedors, se va treballar la lletra i molt contentes perquè veiem que per al nostre alumnat els agrada i participen molt activament.